a fer la primera de les taules presentant a la Marta Morera, que és la directora de l'Institut Català de l'Energia. Jo seré molt breu en aquesta presentació perquè el protagonisme l'ha de tenir ella i qualsevol de les preguntes o peticions que tingueu al respecte. També vull donar les gràcies al Consell Comarcal per oferir-nos aquesta possibilitat de compartir experiències, de presentar aquestes inquietuds i aquests dubtes que es puguin generar en una realitat que cada vegada és més present i més emergent, afortunadament, hauria de dir, i que forma part, jo si m'atreveixo d'una manera personal, ja no del futur sinó del present. I per tant aquí l'Institut Català d'Energia té un protagonisme cabdal. L'Institut Català d'Energia és una entitat creada pel Parlament de Catalunya i que està vinculada directament, adscrita al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, com deia abans, i que té una missió molt clara, molt definida, a banda dels objectius que explicarà la Marta Morera, que és promoure aquesta transició energètica cap a un model descarbonitzat, democràtic, inclusiu i basat en l'eficiència energètica. Vull recordar que Catalunya ha estat pionera en aquest àmbit i a través precisament d'aquest organisme, de l'Institut Català d'Energia, desenvolupant programes per promoure aquesta eficiència energètica en el sector industrial. També treballa en l'eficiència en l'àmbit dels edificis a partir de la certificació d'eficiència energètica i a banda de tot el que són comunitats energètiques, també des de l'àmbit urbanístic, que també és part de les meves competències, val a dir que el canvi també és important. I aquí les paraules de la presidenta del Consell Comarcal vinculant el que representa aquest nou model energètic vinculat a l'àmbit de la salut crec que és prou important, no només a la salut de les persones sinó també a la salut dels edificis, i això també representa tot un seguit de conseqüències en positiu que cal convertir en un dret, fonamentalment. Parlar de la Marta és parlar d'una persona molt vinculada amb l'àmbit de l'energia i he estat una mica remenant del teu currículum i unes coses que m'ha frapat i m'ha creat l'atenció és que tens un vincle amb l'àmbit municipal important. Va ser, de fet, tècnica de medi ambient de l'Ajuntament de Rubí amb un dels projectes estratègics més importants de Rubí, que era el Rubí Brilla, que tenia com a objectiu la reducció de les emissions i la lluita contra el canvi climàtic. La veritat és que el currículum de la Marta Morera és prou conegut, però sí que aquest projecte una mica representa l'inici d'un camí amb un ajuntament com el de Rubí, on moltes de nosaltres ens hem fixat sovint i a mi m'agradaria que la Marta, a partir del que jo he explicat, expliqués també ella d'on ha sorgit tota aquesta inquietud i què representa l'ICAEN, què representa l'Institut Català d'Energia en aquest present i en aquest futur. I en tot cas ja passo a tu la paraula i a partir d'aquí qualsevol consideració prendrem nota. Molt bé, doncs res, jo portava una presentació una mica tal com m'imaginava fer aquesta primera introducció, que és, ens demanaven l'ICAEN com està endegant aquesta funció principal que comentava la Carme de fer realitat la transició energètica a Catalunya i aquest és l'objectiu que té aquest institut que va néixer l'any 91, ja vam celebrar ara els 30 anys i que ara per fi arriba aquell moment, com deies tu, benvinguda a la transició energètica que ja explota fa un parell d'anys amb diversos esdeveniments que tots tenim com molt presents. Per una banda, les subvencions Next Generation, que és el que ha calat més a tota la societat, perquè bàsicament és una pluja de milions destinada tant a empreses com a societat en general, administracions, etc., i que com a ICAEN hem patit i seguim patint, que des de fora d'alguna manera se'ns assenyala amb el dit, però que quan ets a dins entens molt bé
la dificultat de gestionar tot plegat i que estem fent grans esforços. És la prioritat de l'ICAEN ara mateix, perquè hi tenim, jo quan vaig entrar érem 55 persones, ara som 130 i estem cada setmana amb un quadre de comandament fent el seguiment de tot plegat, però evidentment amb una allau de milions i de sol·licitud de subvencions, tensionant tots els sistemes informàtics i tots els procediments administratius que aquí entenc que tots coneixeu molt bé, doncs estem com estem. De totes maneres es va avançant i tothom acabarà rebent els diners, però està clar i tothom arriba a la mateixa conclusió que no era la manera d'estimular aquestes instal·lacions d'autoconsum, la mobilitat elèctrica i demés. Per sort s'estan buscant alternatives com són els CAEs, que ja estan en marxa i que ajudaran a tenir aquests descomptes en tot allò que s'ha d'estimular per la transició energètica d'inici i no després de tot un procés tediós que representa despesa de molts recursos econòmics i personals. Però, en tot cas, això és un d'aquests esdeveniments que han passat i que han accelerat la transició energètica, tot sigui dit, en un àmbit molt concret, però com a ICAEN tenim la missió principal de planificar la transició energètica, que no és només instal·lacions d'autoconsum i mobilitat elèctrica, ni molt menys, sinó un tema molt més complex de canvi radical del món tal com el coneixem. Llavors, un canvi com aquest no es fa d'un dia per l'altre. I ara estem posant les bases perquè tot això esdevingui una cosa natural, assumida, tolerada i que es faci de la millor manera possible. I això molts dels que avui esteu aquí presents i que ara aprofitàvem per comentar una mica, costa d'arrencar, costa fer canvis, costa d'entendre, hi ha molta informació, és un sistema complex, l'energètic, tothom en sap, com en molts temes a Catalunya i a tot arreu, no? I llavors és picar molta pedra i això també a l'ICAEN som responsables d'aquesta part de difusió, comunicació. Què hem fet per arribar a tot arreu i mica en mica anar donant informació, anar fent mediació de tots els canvis que s'han de donar? Crear entre elles les oficines comarcals de transició energètica, que són minis ICAENs, jo sempre m'agrada dir això, o almenys ha nascut amb aquesta idea, ja veurem com va evolucionant, però jo crec que és una figura clau precisament per això. Jo, que vinc de l'àmbit municipal i que veia l'ICAEN una mica lluny, quan hi he estat a dins he vist que precisament una de les coses que falta és aquesta aproximació al territori, i les oficines és el que venen a complir. Avui volia donar les gràcies també a la Sílvia Serna, que no sé on la tenim, allà darrere, que em consta que està molt orgullosa d'aquesta jornada, i al final tots els que també assisteixen avui aquí, tècnics i tècniques de les oficines comarcals, que no deixen de ser aquesta gent que ens ajudarà a que aquesta transició energètica, que en el fons és distribuïda, participada, tots aquests adjectius que emanen des del 2017 de la llei de canvi climàtic siguin una realitat. Però no és senzill fer complir amb tots aquests adjectius. Per tant, si em permeteu, cap on he d'enfocar? A veure. Aquí. Sí? Vale. Per tant, jo moltes vegades, quan anem pel territori i d'alguna manera ens fan arribar la problemàtica que hi ha avui en dia, bàsicament centrada en el desplegament de les renovables en el territori, una frase que jo ara ja dic habitualment és: ja m'agradaria no haver de desplegar moltes hectàrees de fotovoltaica i d'eòlica al territori, però algú m'explica com ho hem de fer, si no? Per tant, partim d'una realitat i aquesta realitat és la que hem de canviar. La manera de canviar-la és aquesta. L'ICAEN ha dissenyat el full de ruta a 2050 i entre les coses que compleix aquest full de ruta és impactar al mínim al territori. Per tant, reduir
la demanda energètica per una banda és el primer pas, l'eficiència energètica, l'estalvi energètic, però tot i així hi ha una energia que el sector industrial, que la mobilitat, que el transport, que el sector residencial necessita, i l'actual no és ni a nivell econòmic, ni a nivell d'emissions, ni a nivell de dependència el que ens interessa i és el que hem de canviar. Com és de car, ho comentava a l'inici la regidora, 8.700 milions d'euros l'any a Catalunya. Ja està. A dia d'avui, importar matèries primeres de països exteriors, que són alguns exemples que ja tots coneixem, té aquest cost, i té aquest cost. Dependre energèticament, això ho vam viure també fa un parell d'anys, i ara mateix encara tenim una guerra oberta en aquest àmbit. Per tant, aquests riscos estan associats al model actual energètic i, per últim, evidentment, les emissions vinculades a aquest model energètic. I el 73% de les emissions estan vinculades d'alguna manera o altra al consum d'energia. Per tant, evidentment, l'energia és clau per canviar i per assolir... Ai, em van saltant, apreto un cop i prou i me'n salten unes quantes. Per tant, hem de virar cap a aquest nou model energètic que canvia el paradigma cap a un model barat, net, sobirà i molt més. I com veieu en les fotos i en base a la jornada que tenim avui preparada, aquest molt més ja us imagineu per on pot anar. Barat, doncs de 8.700 milions d'euros, l'ICAEN ha calculat amb aquesta PROENCAT 2050 passaríem a una dependència de 650 milions d'euros, gairebé ridícula. I evidentment fer aquest canvi de model implica una inversió que si tu la dius amb números freds, gairebé 85.000 milions d'euros, tothom diu, però on vas? És una barbaritat aquesta inversió. Però si ho poses en context i dius 8.700 milions d'euros l'any amb aquesta inversió, en 10 anys ho tens recuperat, deixes de pagar aquests 8.700 milions d'euros l'any. Per tant, com tota inversió en estalvi i eficiència, té un retorn evident també econòmic que no és gens menyspreable. Per tant, amb això és amb el que hem d'enfocar ara, d'aquí al 2030 i més enllà, a totes les actuacions que des de Catalunya fem en els diferents àmbits, a nivell industrial, en els plans de descarbonització dels diferents sectors i subsectors industrials de Catalunya, en el transport, bàsicament la PROENCAT fa una aposta molt important amb el transport de mercaderies per tren i en tota la part residencial, rehabilitació energètica d'edificis i electrificació. Per tant, aquí també la tenia, no sé si es veurà, no. Bé, estan sobreposades i tenia unes quantes dades. En l'inici veieu la reducció del consum d'energia final que es preveu i necessària per assolir aquesta neutralitat climàtica 2050 és passar al 2030 a reduir un 3,3% el consum actual d'energia final, 2040 gairebé el 20% i per últim el 2050 un 30,7%. Tot això també reduint la intensitat energètica fins a gairebé el 57,2%, cada un dels sectors amb un percentatge fins a sumar aquest 57,2%. En els gràfics que quan aquests dos desapareixien, apareixien, es veia que per aconseguir aquesta reducció de consum d'energia final s'ha d'augmentar molt el consum d'electricitat. És a dir, tot allò que estem cremant ara en petroli i gas hem de passar a consumir-ho de forma elèctrica perquè és la forma més eficient de consumir l'energia i de subministrar-la amb energies renovables. Per tant, també un altre gràfic que es veia, l'evolució del consum d'energia primària es redueix, evidentment, que és el que interessa assolir aquesta quantitat d'energia, que és la que ens garanteix
les emissions zero a 2050. També hi havia dos gràfics amb el model actual, amb la dependència de combustibles fòssils, nuclear i gas, i a 2050 com aquest pastís dona la volta i bàsicament es subministra l'electricitat amb eòlica i fotovoltaica i el 25% restant de l'energia que necessitarem de forma tèrmica amb biogàs i d'altres renovables tèrmiques. I, finalment, amb l'objectiu final també, una gràfica on es veu com es van reduint aquestes emissions fins a zero al 2050. Per tant, ja fem tard, això ho sabem, però encara som a temps. El missatge és, si ens hi posem ara, però ja sí que és l'última llamada, serem capaços i això pot ser. Per tant, la PROENCAT ha demostrat això, que el futur model energètic que la llei de canvi climàtic promulgava és possible. Per tant, reduiríem la dependència actual del 94,2%, 8.700 milions d'euros d'any, a tan sols un 8%, a 650 milions d'euros d'any. Això és sobirania energètica, que també ens ho reclamava la llei de canvi climàtic i el Pacte Nacional per la Transició Energètica, i la perspectiva, bàsicament, ve a demostrar que el model català és viable tècnica i econòmicament, que és l'únic model. Hi ha moltes propostes, podem dependre energèticament de l'Aragó, d'altres països, però aquesta, el que ha desenvolupat la perspectiva, és l'únic model que compleix amb els 12 principis que emanen d'aquesta llei de canvi climàtic, que és assegurar el subministrament d'energia net, a un preu competitiu per famílies i empreses i ocupant la mínima superfície de territori. I, bàsicament, les grans estratègies són electrificant la demanda, construint eficientment i rehabilitant energèticament un 60% dels edificis existents a Catalunya, mobilitat elèctrica i eficient, transport també elèctric i eficient en el màxim possible, i la implantació de renovables en edificis, evidentment, hem d'anar a màxims edificis, però no només. I llavors tenim les renovables a terra. En quant a electrificació, per complir aquests objectius energètics i climàtics cal electrificar mobilitat, climatització dels edificis i la indústria fins a arribar a aquest més del 75% del pes del total del consum d'energia. Rehabilitació energètica, aquest 60% dels habitatges nous o sotmesos a una rehabilitació energètica profunda en l'horitzó de 2050. En blau teniu la rehabilitació profunda, que també s'ha de prioritzar en aquelles zones climàtiques on té més sentit la rehabilitació energètica, i la nova edificació. Mobilitat elèctrica, reduir la mobilitat, evidentment, no s'hi val això de substituir un vehicle actual de combustió per un d'elèctric, per tant, molta més mobilitat compartida, molt més mobilitat com a servei, transport públic, transport de mercaderies en ferrocarril, aquests 3 punts són claus en l'àmbit de la mobilitat, i electrificació de vehicles i, evidentment, la infraestructura de recàrrega. En quant a autoconsum i instal·lacions fotovoltaiques en edificis, es preveu, ara actualment tenim 100.000 instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum que representen 1,1 gigas ja, que això fa uns anys ningú s'ho hagués cregut, que a 2024 estaríem amb aquestes dades, i tot i així hem de créixer 10 vegades més de la situació actual, hem d'arribar a les 500.000 instal·lacions d'autoconsum a Catalunya, que això vol dir aprofitar el 60% de les teulades, que ja és un aprofitament, diríem, ambiciós. I, per tant, també, com a Catalunya i en el model català, és una tecnologia clau per la participació de la ciutadania en el nou model energètic.
I per últim, el gran tema que tenim sobre la taula el govern i que ens ha encarregat a l'ICAEN és l'elaboració del Pla Territorial Sectorial de les Renovables. És l'exercici de planificació més complex que s'ha fet a Catalunya mai, perquè inclou tot el territori de Catalunya i s'ha de fer un desplegament important tant de la fotovoltaica com de l'eòlica a terra. Aquesta és la metodologia que hem estat treballant durant aquests anys. Hi haurà una fixació de criteris inicials que no deixen de ser els que són ara d'aplicació ja per les plantes a terra, i es fa una distribució comarcal i una evolució temporal dels objectius d'energia, primer d'eòlica terrestre, que està més localitzada evidentment a les zones on hi ha més vent, i en segon lloc de la distribució comarcal i també evolució temporal dels objectius amb energia fotovoltaica, que està més distribuïda per tot el territori. Això ja tenim ara molt avançat aquest GIS, que compartirem amb les oficines comarcals i ja treballarem amb cada una de les comarques per a 2030, de moment, veure quins objectius tenim en cada una de les comarques i com ens plantegem que cada una de les comarques podrà assolir aquesta contribució a l'oferta renovable. Per tant, hi ha aquesta zonificació i quotes comarcals que, un cop assolides a 2030, es aniran plantejant a 40 i 50. 2030-2040 és un moment clau també, perquè és on hi ha previst el tancament de les nuclears, que a Catalunya, evidentment, també en som altament dependents, i, en paral·lel, tot l'anàlisi i disseny dels grans passadissos de línies elèctriques que, com bé diu la directora general d'Energia, els electrons no volen i, per tant, moltes vegades quan parlem de les instal·lacions renovables no visibilitzem que també s'ha de desplegar la xarxa elèctrica, que és la que necessitem per transportar tota aquesta energia. Amb aquest objectiu, que és identificar la capacitat d'acollida pels projectes eòlics i fotovoltaics, evitant efecte acumulatiu en aquelles zones més afectades a dia d'avui per la implantació de renovables, afectades en positiu també, però evidentment quanta més contribució hi hagi homogènia per tot el territori millor, però evidentment hi haurà zones on hi ha més capacitat d'acollida tant per una tecnologia com per l'altra. I també donant exemple, com a la pròpia administració, el Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica als edificis i equipaments de la Generalitat, que és el principal consumidor d'energia al país. Tenim aquest objectiu en el proper pla del 23-27 de reduir un 16, gairebé 17% respecte al 2022 amb una inversió de 302 milions d'euros. Generació renovable també arribar als màxims que podem, que s'ha calculat que són 168 megawatts de fotovoltaica en edificis, amb una inversió de 252 milions d'euros, utilitzant tota la superfície de coberta tècnicament possible, i per últim totes les dades de consum proporcionades per les distribuïdores i validades, arribant també a aquesta metodologia d'estalviar i en el següent any utilitzar aquest estalvi per fer inversions d'eficiència energètica en els edificis de la Generalitat. Per això hem creat l'Energètica Pública de Catalunya, que és l'eina de país, que no només ha d'ajudar a fer realitat aquest model distribuït participat, amb molt de la mà dels ajuntaments i de l'àmbit local, i també a la pròpia Generalitat poder subministrar tota l'energia i fer-ho amb instal·lacions pròpies d'aquesta empresa pública. També com a la Generalitat, com a autoritzadora d'instal·lacions renovables de menys de 50 megawatts, ja hem arrencat, ha costat, però ho hem aconseguit a nivell de modificacions de decrets lleis i de poder establir una certa coordinació entre departaments, malgrat encara també tenim molt treball intern
per fer, però s'han dotat de recursos humans els equips que havien de tramitar. D'alguna manera, el fet de ser el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, tenim més coordinació entre nosaltres per tirar endavant amb els diferents projectes, i ara ja és anar resolent megawatts i megawatts tant de fotovoltaica com d'eòlica. I per últim, tal com començava, la gestió de subvencions, tenim més de 700 milions d'euros en diferents línies d'autoconsum, mobilitat, solar tèrmica, eficiència energètica, etc. Rehabilitació energètica. Això representa més de 150.000 expedients de subvenció que anem resolent, anem arribant a les fites que marcava Next Generation i s'està començant a pagar. Per tant, tota la part d'atorgament de subvencions ja està a uns percentatges elevats i ara ja estem començant a fer tots els pagaments. I per últim, amb fons propis, per tant, amb menys condicionants que el que hem patit amb els Next Generation. Tenim els ajuts per la creació d'oficines comarcals d'impuls de la transició energètica, que ja us he comentat. 2 anys hem finançat el 80% d'aquestes persones tècniques en consells comarcals i ara renovem 3 anys més, de moment per un any de pressupost 24, però ja tenim els fons climàtics que estan previstos per 2 anys més. Per tant, veure també com aquesta figura de futur que ha de fer realitat aquesta distribució del model energètic pel territori sigui una realitat. I per últim també la línia de SolarCop, que va molt lligada amb la jornada d'avui, promovent, hem destinat 8 milions d'euros a la creació de cooperatives en format de comunitat energètica. I la bona notícia que avui portava, que ja ho he avançat amb algú, teníem una dificultat que era el tema de la garantia que s'havia de dipositar per obtenir la bestreta, que hem aconseguit avui modificar la convocatòria perquè això no sigui aplicable i per tant evidentment era una barrera d'aquestes que ens passen habitualment administratives i que el conseller ha pogut signar avui la modificació de la convocatòria perquè no s'exigeixi aquesta garantia que s'havia de presentar per obtenir la bestreta. Per tant, podem avançar la bestreta en tots aquells projectes que ho necessitaven i a partir d'aquí poder aquesta ajuda inicial que necessiten les comunitats energètiques, que és tenir clar el model econòmic, tècnic i jurídic amb el que constituir-se, aquesta primera ajuda, que era l'objectiu d'aquesta convocatòria. I per últim també vam obrir fa cosa d'un mes la convocatòria per subvencionar la xarxa d'oficines empresarials, que en aquest cas seran oficines destinades a donar suport a un altre tipus de consumidor, que són les empreses, bàsicament les pimes, que també necessiten aquest suport per fer el canvi en l'àmbit de transició energètica. I aquí acabava, no sé si hi ha preguntes, dubtes, insults. Sembla que no hi haurà preguntes perquè anem una mica passades de temps. Aleshores, en tot cas, després en petit comitè, si us sembla bé.